El Mundo Deportivo, diguem-ne, ens plantejava fa uns dies aquest interessant enigma. ¿Es esta la entrevista más tensa que hemos visto de Pep Guardiola? Atenció, no pregunten si és la entrevista más tensa que has visto com a lector, no, sinó si és l'entrevista més tensa que han vist ells, els senyors del Mundo Deportivo. Ah, caram! I, diguem-ne, com ho podem saber, això? Per exemple, si jo et digués, és aquest el gin tònic amb més merdetes snobs que m'he pres mai? Tu no ho pots saber. O bé, és aquest el plat de capipota amb més greixos saturats que he menjat en ma vida? Tu això no ho pots saber. O bé, és aquesta la persona més estèticament reprovable amb la que mai he intercanviat saliva? Tu no ho pots saber. No. Tot i que ara ja et dic jo que no. Que en pitjors places hem torejat. Exacte. Guapa. En fi, senyors del Mundo Deportivo, si us plau, truquin's i contestin's ja si és l'entrevista més tensa que han vist vostès, perquè el suspens no ens deixa viure. No, ni el suspens ni la digestió del cap i pota. I ja està. I ja està. Luego te llamo. Sí. Guapa. Doncs no està tan malament. No.